Em dic Roser Albert, soc de Mataró i vaig portar la campanya de Xirinacs al Senat conjuntament amb en Josep Maria Bosch. Llavors, en aquella època, érem molt activistes i ens va semblar genial que el Lluís Maria Xirinacs arribés al Senat. Vam fer tota una campanya, ens van presentar aquí i van venir a explicar-los que estàvem motivats per fer-ho a la zona del Maresme, concretament a Mataró. Els va semblar genial, ens van donar material i nosaltres vam començar a recollir diners i a fer campanya amb altra gent. Van venir les fires de Mataró, que són per juny, que és una època que fa molt bon temps, i vam decidir posar una taula a la fira per recollir diners i per explicar la necessitat de que el Lluís Maria Xirinacs pogués arribar al Senat. Va ser genial. En aquell moment hi havia una explosió d'il·lusió i tota la gent va col·laborar moltíssim. La gent va començar a donar diners perquè es pogués fer més material i també es va fer un acte en el que vam fer venir el Lluís Maria Xirinacs, conjuntament amb la persona que portava aquí a Barcelona tota la campanya, jo penso que era l'ànima de la campanya en aquell moment, que era el Ramonet. Vam venir a Mataró, vam omplir el velòdrom que està en el parc municipal, que era on també estava la fira, i va ser, ja ho dic, una explosió de gent que va venir i de gent que va col·laborar. He de dir que cada vegada que sortíem a fer pels carrers de Mataró una sortida per recollir diners, perquè la gent se n'assabentés, hi havia quantitat de col·laboradors que sortien amb els seus cotxes, tots embolcallats dels diaris de la campanya, i que anaven pels carrers i pels barris explicant la necessitat de votar. Queda clar que va ser un èxit, perquè va sortir de senador. A la fira va venir una persona, un senyor, que quan jo li vaig explicar el Lluís Maria Xirinacs, ell em va dir que ell era pintor, però que ell no el coneixia, però que si volíem ens podia fer, agafant el físic dels diaris, podia fer-nos un quadre que ajudaria a que la gent s'aturés a veure com pintava. Ens va dir, m'heu de facilitar una fusta. No recordo com, però va arribar una fusta, com podeu veure, immensa. I el senyor aquest va venir amb les seves pintures i va començar a pintar el quadre. Va ser genial, perquè això va fer que molta gent s'aturava, parlava amb nosaltres, que li explicàvem el per què es pintava el quadre i col·laboraven econòmicament. He de dir que es van recollir molts diners. Quan dic molts diners, es va recollir 60.000 pessetes, que quan vaig venir aquí a portar els diners al Ramonet, li vaig dir, us porto diners, i va dir, que raro, tothom ve a demanar diners, no portant-se'l. I quan li dic, que us en porto forces, diu, quan són forces? Dic, són 60.000 pessetes. Diu, ostres, això sí que són diners! Penseu que 60.000 pessetes en l'any 77 eren molts diners. Hi van haver persones que van fer donacions importants. Tenien molt d'interès en que la campanya tingués un gran abast i que pogués arribar a tot arreu. Llavors, com podeu veure, aquest quadre el va fer el pintor, l'Eladi Duc, va venir cada dia i el va fer mirant, no recordo si era les enganxines del Lluís Maria Xirinacs o si era el diari en el que hi havia la seva cara.
ell em va confessar que ell no el coneixia, que sí que havia sentit parlar d'ell, però, bueno, va fer un quadre esplèndid, esplèndid. Aquest quadre, un cop van acabar les fires, el vaig guardar a casa dels meus pares. En un graig dels meus pares va quedar aquest quadre fins que els meus pares van morir i es va decidir que el que era una fàbrica i els gratxos es venien. Evidentment, a mi em sabia molt greu que es fes malbé aquest quadre, perquè penso que és un quadre genial i que, a més, a la posteritat això s'ha de tenir informació d'això. I vaig buscar a veure on podia trobar a qui donar aquest quadre. Em va costar una mica, però vaig arribar a la Fundació Randa. Els vaig trucar, em van dir que els hi semblava interessant i que vindrien a mirar-ho. Evidentment, quan van venir i els hi vaig ensenyar el quadre, van quedar garratibats perquè això no cabia a cap cotxe. També he de dir que quan es va acabar la fira, per arribar al quadre a casa els pares van haver d'anar-hi a peu, perquè no cabia, evidentment, enlloc i ningú tenia un camió per poder traslladar-lo. Van fer mans i mànigues i van venir amb una furgoneta que van haver de posar-lo lligat a dalt, a sobre la vaca, perquè tampoc els hi cabia dintre la furgoneta. I la veritat és que estem supercontents de saber que aquest quadre està aquí, que no s'ha malmès, com moltes coses es fan malbé i es destrueixen, i que per la posteritat, quan vingueu i el veieu, sapigueu que aquest quadre té tota una història darrere d'això. I que gràcies al Lluís Maria Xirinacs, avui dia s'està defensant tota una sèrie de valors que són importants donar a conèixer i que mica en mica segur que es anirà fent cada vegada més gran el coneixement del seu missatge.